Bona tarda, avui estem al circuit de Calafat i estic aquí al costat de la Paula Guixeras, que ha guanyat la Challenge Rieju aquest any i us explicarà unes quantes coses de com us ha anat aquest any. Hola, sóc la Paula i aquest any he guanyat la Copa Rieju i estic molt feliç i ara us explicaré una mica el que he anat fent. Doncs la temporada en general he tingut molta sort, les carreres les he anat guanyant, he anat molt bé i m'he acoplat ràpid a la moto. Estic feliç i contenta, sorpresa de no esperar-m'ho ja. ¡Esa pala como bola se merece una hora! El meu pare em va explicar que havíeu publicat aquell reportatge i el vaig llegir i vam entendre que sí que havia guanyat. Paula, felicidades, carrerón y a poco llegaste a la victoria. Sí, ya he ganado el campeonato y ahora, conservar y a ver si ganamos bien. Quan vaig començar el campionat vaig arribar allà a Navarra, que m'havien convidat. Vaig veure tots els pilots, no pensava que guanyaria. A la primera cursa vaig quedar segon i vaig dir, a veure si a la pròxima guanyo. La vaig guanyar i dic, a veure si em conviden. Em van convidar i així per tota la temporada m'ho vaig passar molt bé. L'experiència va ser molt igualada, amb motos bastant competitives i va ser una bona experiència. Vaig anar amb Montmeló a veure'l i a mi m'ha semblat que anava molt ràpid i jo no creia guanyar-lo quan vingués aquest any, perquè veia força nivell. A tota la meva família, amics, cosins, tothom que estigui al meu costat. Una mica motocross jo i poca cosa més. Acabar la temporada de Supermotard, a veure quina posició faig, perquè vaig empatar a tercera, i anar amb moto de cross amb els amics o així.